desapareguts. Ufa, quanta gent! Estigues tranquil·la, Yumeko. En Kagetsu buscarà un seient per tu. Shishimaru, afanya't a reservar un seient per la Yumeko. Entesos. Peix! Quant de peix! Quina bona pinta! Què fa, Kagetsu? Aquest gat és increïblement despistat. Dimoni de gat! Aquest peix no és per tu, entesos? És pels dofins! No en penso donar a un gat tan fastigós com tu, em sents? Meu! Ulls de què? Culleres, no li costaria gens donar-me'n un. Ara veurà! Oi que és impressionant? Ho heu vist? Aquest no era. Sí, era en Kagetsu. Què dimonis fa? Un altre! Ha sigut una bona idea. Com s'atreveix? Ara veurà. Què t'has cregut, gatà? Ostres, m'han vist. Ja cal que toqui el dos. Ai, quina por. Auxili! Atura't! Mato escapat, no? Oh, no! Una reixa! Auxili! Ja està, Maria! Vinga, obre't d'una vegada! Atura't! Atura't! Vinga, sortiu! Ai, caram, com és que no apareixen els dofins? Però què passa? Nyi. És estrany, no surt ni un dofí. Kagetsu! Kamumaki, no veig cap dofí per aquí. Aquest Kagetsu ja veurà quan l'atrapi. Mira, la sortida al mar és oberta. Esclar que no saltava cap dofí, no en queda ni un dins de la piscina. No m'ho puc creure. És un poca vergonya. Escolta, Tori, Què? jo m'ocuparé de trobar els dofins perduts i tu encarrega't de l'espectacle, d'acord? Molt bé, me'n torno cap allà. En Kenichi, la Yumeko i tot el públic estan esperant les acrobàcies dels dofins. Una mica més tard. Laboratori marí. Molt bé. Ja estic preparat. Caram, és estrany. No surt. Va, preciosos, sortiu, per favor. És un altre. Em sembla que és més menut. És igual si és menut. Vull veure les acrobàcies. Ara pot vist el cèrcol. Truc ninja salta cèrcols. Amo, salvi'm! Salvi'm! Pugi'm a la llanxa, sisplau, amo! Pugi'm a la llanxa! Tot ha sigut culpa teva! Et mereixes fer d'esquer per dirigir els dofins a la piscina! I ara el triple salt mortal. Truc ninja triple gir. Truc ninja juga pilota. Truc ninja triple salt. Espero que en Kamumaki porti els dofins ben aviat, perquè jo ja no puc dir ni fava. Vinga, Kagetsu! Surt de l'aigua i escapa't! D'acord, amo! Quina sort! Ja han tornat els dofins! Ai. Salvat! Ja s'ha acabat fer de dofí! Ni. A veure... Quina una que n'has fet, Kagetsu! Em sap greu, amo!
veig aquell dofí petitó que saltava tot sol. No sé què li deu haver passat. És veritat, tens raó. On deu ser? A Tori! Què creus que li ha passat? Que què li ha passat a aquell dofí? Que Nietzsche, com vols que ho sàpiga? Després d'haver treballat tant, deu estar fent la migdiada. Què? Us imagineu que s'estigués descansant aquí entre el públic, potser en un seient al costat nostre mateix? Què? Al costat nostre? Sí que m'he cansat fent de dofí. Com m'alegro que hagin tornat els dofins a la piscina. Nyi-nyi.